Amics, amigues, bona nit, benvinguts. Ja sabem, avui divendres, cafetera, formato express, i avui anem a fer un monogràfic amb l'alcalde en funcions de la nostra ciutat, don Arturo Torró Gisbert. Són molts els temes que tenim, moltes les qüestions, moltes les preguntes que volem plantejar-li, i ja, sense més preàmbuls, passem a saludar-lo, don Arturo. Bona nit, moltíssimes gràcies. Molt bona nit i moltes gràcies per convidar-me sempre. Si li pareix bé, farem un tipus monogràfic sobre eleccions i postelecions, perquè hi ha moltes qüestions que volem fer-li saber i que estem convençuts que, com sempre, ens contestarà d'acord, com és la seva paraula i és la seva persona, és així, no? Així és. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit, Hubert. Un luxe tindre l'alcalde en funcions i moltes qüestions que consultar. Sí, anem a veure si amb tanta àlgebra i tanta numèrica i tot el que està fent-se la ciutat aconseguim aclarir qui de tots ha guanyat les passades eleccions. Perquè considera, senyor alcalde, en funcions, que ha sigut una victòria un poc agredolça? No, ha sigut una gran victòria. O sigui, anem a veure. En aquesta vida uno té sempre que comparar. Tu pots dir això és bo o roïn, depenguent què. Este premi és millor o pitjor, depenguent què. Bé, avui, un dato, a Gandia ja se li coneix com a la isla del PP. O sigui, no queda ningú, ningú. L'alcalde més votat en número d'habitants i en percentatge de vot de la Comunitat Valenciana és Arturo Torró i el PP de Gandia. Entonces, vull dir, claro, una altra cosa és que totes les ciutats haveren guanyat, com passava antes, pues, bueno, pues ahí, pues, de gent, mos han quedat ahí, ahí. Però, hombre, que el resultat n'hi ha que comparar-lo. I ja voldrien moltes ciutats de la Comunitat Valenciana per obtenir el resultat de Gandia. I Gandia, bueno, avui ha tret per 307 vots, va haver un moment que no té la majoria absoluta. I això ha respaldat. I n'hi ha un dato molt significatiu. O sigui, si mirem els vots de la Generalitat Valenciana i mirem els vots de les eleccions locals, n'hi ha una diferència de mils de vots. El que vol dir que la gent de Gandia ha apoyat el projecte del Partit Popular de Gandia i d'Arturo Torró. I per tant, jo estic satisfet. I a més, no pare donar-les gràcies i la gent pel carrer. I tot fantàstic. El que passa és que aquesta ciutat, igual que totes les ciutats, aquestes eleccions, igual que les europees, així perdrem una gran oportunitat, que això sí que va ser culpa del Partit Popular, de sempre anar tan com he dit, que és l'alcalde més votat, siga del PSOE, del PP, del Bloc o qui siga. L'alcalde més votat és més d'un 30%, que serà l'alcalde de Ciutadans, perquè és, en fi, per lògica, és aquí més han votat. Però bé, jo a la pregunta ràpida i acabe, molt satisfet, molt content, no em cansaré de donar gràcies a la gent de Gandia, i avui torno a repetir, Gandia és la isla del PP. No n'hi ha cap de resultat en la Comunitat Valenciana, cap de ciutat gran que pugui igualar-se al que té Gandia. I a partir d'ací no considera que és un poc perillós ser aquest illot del Partit Popular i aquest punt de mira d'una ciutat tan apetitosa com Gandia? Mire, doncs jo estic tan acostumbrat, des de fa, no des dels 4 que ha sigut alcalde, sinó dels altres 4, dels atacs que ha tingut tan grans, tan forts, que ja no sé ja més que me poden atacar, i sempre des del Partit Socialista. Jo tinc que dir que n'hi ha dues formes de fer política, jo soc antagònic al Bloc, antagònic totalment, i més ara en tots els que portes en Gandia, vamos, és algo, però, ojo, tenen un respecte, igual que jo soc per ells, també tenen per mi, el Partit Socialista per mi no tinc mai ningú respecte. I jo ahir se ho vaig demanar, dic, per favor, esta legislatura anem a respetar, bueno, vaig donar-li un dato, la senyora Diana Morant no m'ha felicitat, m'han felicitat des de la llista d'ella, però la senyora Diana Morant no, això diu molt poc en favor de la democràcia i molt poc en favor d'una persona que s'ha presentat a unes eleccions. Jo recordo les primeres eleccions, vaig perdre i li vaig tocar al senyor Orengo, i no dic cap problema, i vaig tocar a tots i vaig dir, senyores, perquè això és una competició, se pot guanyar i se pot perdre. I jo, de veres, jo espero que aquesta legislatura, i ahir ho vaig manifestar, senyores, anem a pau i tranquil·litat, ja està bé de judicialitzar tant la vida política, ja està bé tant d'insult, de tant de la vida personal, estem així per a fer projectes, no per a jugar-nos com si estiguem davant d'un bou tots els dies, com si fos Manolete. O sigui, n'hi ha que baixar el llistó. Jo penso que Gandia ha dit, volem una política de centro-dreta. Per això està el senyor Ciro Palmer i està el senyor Arturo Torró. Me dona igual que siga el senyor Arturo Torró que el senyor Ciro Palmer. O sigui, n'hi ha 13 concejals ahir que representen el centro-dreta de Gandia. I això és un valor que jo estic molt satisfet. A partir d'ací, vostè que és amant de l'hemeroteca, senyor Pérez,
Han hagut un canvi radical en el tema polític en esta ciutat. Abans, moltíssima gent votava a la Generalitat i menys gent votava a Gandia. I en este cas ha sigut al contrari. Ha guanyat, sí, el senyor Torró, que no el PP. Sí, s'han invertit les tendències, no? Abans, en les eleccions locals es vota la persona i el projecte en si, independentment de les sigles, que ajuden o no, i de vegades resten, no? Però sempre se votava al Partit Socialista i en València eren mils i mils de vots que anaven a Eduardo Zaplana, Hernández Oro o a Paco Camps Ortiz. Sin embargo, ara ha passat al revés. Se n'han molts més, en aquest cas Arturo Torró, i la tendència en València ha canviat, no ha anat tot al PP, ha anat a altres forces polítiques, la qual cosa noto que s'ha recolzat de totes el projecte de l'alcalde en funcions que tenim ací. També hi ha que dir una cosa molt clara, i és que tots aquests que ara ploren i que busquen els 42 vots fins per baix de les pedres, què haurà passat si els 340 o 300 i pico és haver tornat a revalidar la majoria absoluta al Partit Popular? No vull ni pensar si haurem fet com aquells polítics, me'n vaig de Gandia. Perquè clar, hi ha que tindre clar que haurà pogut volcar-se la balança cap al Partit Popular. Però bé, en definitiva, estan 12 regidors, és el número de vots més important de les darreres eleccions, i això és un fet manifestable, ahir no hi ha que discutir res. Altres coses són els interessos que vulguin, que encara continuen, venim de tota una legislatura, i ja posen la primera pedra per tornar a continuar en el fer fora la dreta o fer fora Arturo Torró o todos contra Arturo. Tot i que hem assistit a un calvari, ojo, i després es acusarà moltes vegades al Partit Popular, però hem assistit a un calvari i desgraciadament ahir estarà per tota la vida la hemeroteca d'una acció, en aquest cas de l'esquerra, en atacs personals, en atacs de partit, en tot el que et puguis imaginar. I d'aquesta forma, evidentment, no es poden guanyar una selecció. Abans d'entrar en matèria de futur, senyor Torró, m'agradaria parlar 3 segons d'Oliva. El senyor Carlos Mengual, el cap de llista del Partit Socialista, ha posat el seu càrrec a la disposició del partit per els mals resultats i ha perdut 2 regidors. Així s'han perdut 3 i no passa nada. Aquí passa allà glòria. Què passa? Sí, bueno, la senyora Diana Morant és un tema del seu partit. A mi me consta que n'hi ha molts veus del Partit Socialista que demanen el cap de Diana Morant, però jo no soc aquí. Jo, en el meu partit, demano el que tinc que demanar i faig el que tinc que fer, però jo soc el president. Però en el Partit Socialista, la senyora Diana Morant és la secretària, i torno a repetir, jo vaig a respetar-la, i no vaig en ningú moment a clavar-me ni en el seu partit, ni en ella, ni tinc ningú interès, el que li passa a ella en el partit, ni el que li deixa de passar. És un tema, però evidentment és un resultat no roïn, és molt roïn. I vaig donar-li una primícia. El senyor Mascarell va entrar a rebolicar tots els vots, a dir que se repararan, i han estat 3 dies tornant a comptar els vots, perquè diu que hi havia vots en contra i tal i qual. Bé, doncs hem de donar una notícia, que la doni així. En aquest recuento han eixit 5 vots més del Partit Popular bons. Els xutxes han aprovat 5 vots més i el Partit Socialista no han aprovat ni un. O sigui que és que teníem més 5. Vull dir-li, és que ja és una obsessió, però així i tot, jo torno a dir, això és el fervor de la campanya, i en la campanya passen moltes coses i tal. Si jo tinc ara que retraure tot el que m'ha de la campanya, tot el que m'han dit, tot el que la senyora Diana Morant ha dit de mi en mítings, la meva vida personal, la meva família, ho ha tret tot a relluir. I jo no m'ha clavat en ningú a títol personal, és que no m'interessa. Per això li dic que ara n'hi ha que... S'ha acabat la campanya, s'ha acabat. Ahir ha passat el que ha passat, a partir d'ara és Gandia, pensar en Gandia i treballar per Gandia. I tenim un repte impressionant. I ara tant la senyora Lorena com la senyora Diana, que tenen les forces en la Diputació, que tenen les forces, que no sé qui serà encara el president, ahir tant a veure si és el Bloc, perdona, Compromís, o és el Partit Socialista, qui siga dels dos. El primer que vaig a fer el dia que jo siga alcalde, si Déu vol, que serà el dia 13, però aquest mateix dia, quan acaba el pleno, vaig a donar els deures perquè se'n vagin cap a València, a demanar com feia jo. Jo anava a València, a Madrid, a estirar xaquetes, i ahir està el resultat que està gandiant obres. Tots són diners que he portat. Ara li vaig a demanar, si és la senyora Diana, que els endemà avui és crònics i han marxat. Així no ho va dir, Ximo Puig. I si és la senyora Lorena Miguel, té 3 o 4. Que ja li dic jo, que la senyora Lorena, que jo tinc una afluència de parlar i tal, ja m'ha dit tranquil, que jo seré la primera que aniré i apretaré perquè això siga, i te'n vindràs en mi. I tal,
I això és la labor i l'espírit que hem de fer, i no hi ha més. Jo em vaig a fer una pregunta interessant, pense, perquè moltíssima gent del carrer m'ha dit si jo fos Arturo Toro no perdonaria el que han dit de mi en campanya, però vostè està dient, com una persona sensata i coherent, que pràcticament borrón i cuenta nueva, tornem a començar lo pasado pasado i treballem el futur. Sí, perquè mire, la gent que és polític, jo me considero un bon polític, me considero, i que ha après. En política m'ha ensenyat a base de bofetades que m'han narrat a 5 dies que no han narrat a ningú. Però bé, m'ha format ahir i estic ahir i d'alguna forma sé la fitxa que ve i que vindrà. I així anem a preparar les eleccions, perquè passarà el que passa avui, en companyia de la gent i en companyia del treball. Entonces, jo seria poc polític, poc, si ara començara a remetre contra el que m'ha dit i que ha fet i que tal. No. Però tu no ets persona. Sí, però és que porta 8 anys així. O sigui, a mi m'han tret el meu fill a rellullir, en fi, a mi m'han fet lo impossible, el meu tema de Bankia, que estic arruïnat, que estic no sé què, però a més pamfletos, carrer a carrer. No oblidem la Diana. Exacte, una Diana en el carrer amenaçant-me de mort. O sigui, vull dir-li que jo lucha contra viento i marea. Per això, i ara aprofite per atraure, quan estem en el famós folleto que vaig dir en campanya, és un folleto polític. I jo entenc el senyor Ciro Palmer, és que l'entenc, jo és que la primera vegada que m'arrearen, el primer empitonament que m'arrearen, vaig quedar plorant en casa, volia matar-los a tots i tal. Però això és el fragor de la batalla, i entonces la batalla va passant. I poquet a poquet les coses n'han puesto, però jo, fijes, a la senyora Diana, de veure, encara no la tinc centra, jo espero que un dia m'ho anem a sopar junts, a veure si ho arreglem i m'ho fem ahir en alguna tasca de per ací o algun bar. A veure si s'ho agarra d'una altra manera. A veure si s'ho agarra d'una altra forma. Però el que ara en aquests moments n'hi ha que fer és la senyora Lorena. Jo tinc una relació que va seguir avant, però la senyora Lorena treballa igual que jo. Me pot dir peus de foig, me pot dir el que vulgui en el pleno i no passa res. Així del pleno i els dos tenim un objectiu, anar a València, a portar el conservatori, a portar no sé què, tal. El senyor Ciro Palmer, que el conec perquè és un home del Partit Popular de tota la vida i de la part conservadora d'aquesta ciutat i de la part tradicional, i és una bona persona, i ho dic perquè jo no tinc mai enfrontament amb ell, mai, mai, ni per llevar-li la cara i per ser-la llevar. És una bona persona i he tingut una relació amb ell sempre. També estic segur que va treballar per lo bo per Gandia. Però fixa't, algú pensarà, però ara vostè ja no té la majoria, doncs ara tindrà que canviar les formes, perquè quan tu no tens la majoria, doncs disfruta d'una majoria, vulguis o no vulguis, que la tens. Ara no la tenim, i està bé que estigui el senyor Ciro Palmer que fiscalitzi, que diga, per què? Perquè la majoria absoluta, el que la té, la disfruta. Bé, hem fet un vers, el que la té, la disfruta. I ara no la tenim, i la gent entendrà que anem a saber governar també en minoria, i que n'hi ha que fer pactes puntuals, i n'hi ha que fer... En fi, i que n'hi haurà coses que potser quan m'ho tomo un passem, digui, hasta aquí. Que és bo per Gandia, que és bo, però ojo, no perdem una cosa. Serà un govern de 12 regidors més uno, o 13 si al final s'arriba a un acord, i si no s'arriba, però de centro-dreta, o centro. Perquè avui ja això de centro-dreta, centro-esquerre, fijés, ahir hi vaig a dir-ho com a anècdota, ahir la senyora de Podemos, de l'alcaldessa, que va per alcaldessa a Madrid, diu que va crear una oficina de mediació per evitar els desahucios. I jo dic, ah, doncs si això no és de Podemos, jo fa 3 anys que ho ha fet a 5 al dia, i no hi ha cap desahuci. Això vull dir-li, això de centro-dreta, centro-esquerre, la gent ha d'estar centrada. I així n'hi ha centro-dreta, així és Gandia. I anem a tenir per Gandia, però això n'hi ha uns valors, com és la senyera, com és l'himne, com és el valencianisme o tal, que uns s'estenen més per al nord, i nosaltres, el senyor Ciro Palmer Mota, tenim més centrat, i n'hi ha uns valors, això són els valors de la gent que ens sentim catòlica, que també tenim uns altres valors, que respecte a uns altres, que són més laicos o aposten més per un altre d'això, però això sí que ens separa en aquestes coses, o la forma de gestionar, de tindre empreses, portar empreses privades per a gestionar o fer autopúblic, aquestes coses sí, però després el que és la relació i tal, a mi què me dona que Lorena siga d'extrema esquerra i siga un dimoni emplomat? És una bona persona, en política me referís. Però és una bona persona, és una persona que mos entenem i mos riguem i tal. I ara això sí, quan se'm passa un pèl en política, bastonar, igual que ell a mi. Però això ho tenim clar. Però això ho ha d'aprendre la gent, se ho ha d'ensenyar. I per això t'han de pegar
totes les bufetades que m'han pegat a mi, per donar-te compte que n'hi ha coses que són un cachete i n'hi ha que és una bufetada a braç. Perquè és de cas, senyor Pérez, sí que s'ha sentit per el carrer que Diana Morant ha tès la mà al senyor Ciro Palmer i els pactes antinatura normalment acaben com Borrera, tot per l'aire. Sí, només hi ha que veure la història, anem a veure, el Partit Socialista ja va pactar en su dia en plataforma, no? Així li va anar al senyor Orengo, que va guanyar el Partit Popular per majoria absoluta. Després tenim també que pactar en el bloc Compromís, o ara més Gandia en Esquerra Republicana i Esquerra Unida, doncs evidentment el senyor Ciro Palmer, suposo jo que Ciutadans tindrà les directrius de votar-se a si mateix. Però això són fer 8 i 9 si cartes que no lliguen, per tal de roda i volta fer fora, com diuen ells, el Partit Popular del govern, que la gent per majoria ha revalidat, no absoluta, però sí majoria simple. Aleshores, algo bé haurà fet. I lo trist és jugar-ho tot a una carta. Uno no pot anar pel carrer i dir que se ho juga tot a la màfia o a la decència, perquè sí, caldria veure qui és qui, eh? I encara continuen. Encara continuen ahir apretant i dient a la gent que ja s'han acabat les eleccions, ha quedat clar que ha guanyat. És que no estan conformes que la gent hagi donat una majoria simple al Partit Popular. Estar en el govern desgasta. Perdre un regidor, i aquí n'ha perdut tres. I no passa res. Entonces, on està el que és la balança? El que no pot ser és encara després d'eleccions i dale, i dale, i dale. Anem a veure. Ja ha passat, ja ha passat. Anem a construir una Gandia millor, una Gandia més tranquil·la, més assaonada. Un exemple tenim amb el parc de Sant Pere. Mirem Lorena com va intermediar i el senyor alcalde de l'època, en aquest cas Arturo, alcalde en funcions ara, va dir anem allà. M'hauria agradat veure Diana Morant fent d'intermediària en alguna cosa, però anem a veure, però si és que es veuen com els fesols de careta. Però és per culpa de qui l'ha d'adoctrinar. I això no pot ser una lideressa d'un partit que aspirava a ser el segon partit de Gandia. El pas que va, el que és més Gandia li passarà al davant. De quan en quan, aquesta ciutat pareix un sàlvame de luxe, perquè pareix que hi ha paparazzis que van darrere de vostè a buscar la foto, a veure què fa, què no fa, en qui parla, què no parla. Curiosament, una de les fotos que està vostè parlant de Ciro Palmer, com a amics que són, en consta, l'han extrapolat d'una manera que volen tornar a canviar l'opinió pública, volen buscar una enemistat on no hi ha, no li pareix? Mire, jo tots els matins, no un, ni dos, ni tres, tots els matins, passa per davant, el meu xiquet el deixa en el grau, en l'autobús, i Ciro Palmer està en la parada enfront. Avui, per exemple, ha passat i l'ha saludat de lluny i me n'ha anat perquè tal. I ahir vaig passar i obertament li vaig dir, Ciro, quan m'ho fem un cafè i tal? Però obertament, Gandia no val que una persona que pode que té 12 regidors vaig a parlar amb un altre i dir, oi, quan parlem, quan fem d'això? És que no tinc vergonya de dir-ho, i la foto, però el de sempre, el de sempre. Se baja tal, no sé quant, se va... Perdona, és que jo estic tots els dies allí, és que el dilluns vaig anar i el vaig felicitar allí, i avui ha passat i l'ha saludat. Si és que no és així, el que passa és que n'hi ha algú, que és el de sempre, junt amb el Partit Socialista, que és difamar, enredrar, liar... Jo dic, però quan se cansaran, per l'amor de Déu? És que arriba un momentet, és que és una crispació en aquesta ciutat que és per culpa d'aquesta gent, que és el que ha dit. A mi la teva em diu, han tret una revista al final, Decència o Màfia? Dic, però per favor, és que això és pecat. És que això no pot ser. És que arriba un momentet, és que estem tornant molt locos. Entonces, bueno, dit per la policia que li va prendre el nom, el senyor Mascarell va repartir folletos en la firma del Partit Popular, el senyor Russo i jo fumant puro per ahir, i firmats per el Partit Popular. Això me tenia que estar, això és de no estar bé. Això arriba un moment que diu, però bueno, però això què és? I tots els que han eixit. Però mira, fica, jo torno a lo positiu. Tenim un moment històric en Gandia, un moment històric per a tancar les ferides que es va fer entre Plataforma de Gandia i el Partit Popular, que allò sí que va ser ferides. Totes alinyades i augmentades per el Partit Socialista i pagades moltes d'elles per el Partit Socialista. Llavors, ara jo dic, ja està, senyor Fernando Mú, quan va tornar a l'Ajuntament, veus-me dient, envia-lo allà a la Marchal, en una caseta que estigui allí. Jo vaig dir, no, és un arquitecte, té que estar en el lloc d'arquitectes, n'hi ha que tancar les ferides, si no, la dreta, el centre dret d'aquesta ciutat, sempre tindrà les ferides a guardar, n'hi queda algun per ahir que va encalatidit a posant-se-la. Per favor, ja està bé, un poc d'àlmax
i a treballar, i ja està, i tenim que tancar les ferides. Però jo no ho dic d'ara. Així li contaria tot el que hem apoyat a moltíssima gent que era de plataforma i que ha sigut jo alcalde i hem vingut i els aguants les portes més que a ningú. Més que a ningú. Li contaria 10 exemples. 10. Per què? Per el fi de tancar les ferides. Si anem a veure, el Partit Socialista i el Bloc, en les seues diferències, són capaços d'anar junts i fer coses junts, així ara tenim una gran oportunitat. Així un partit que es diu Ciutadans, que és la persona que el representa és d'una tendència similar al Partit Popular, o jo diria que igual o més que el Partit Popular, anem a construir, anem a fer un gran panorama per a que el dia de demà en aquesta ciutat n'hi hagi més opcions d'equipactar, perquè si haurem aprovat la llei d'alcaldes, que té més de 3 seria, però com no se va aprovar en aquest país mai, per el motiu que siga, no s'aprova, entonces tenim ara per primera vegada, i si Rajoy és listo, que no ho dude, perdona, listo més que jo d'aquí a Lima, és una tonteria, en Albert Rivera, que li acaba de quitar, parlaran molt. Són dos forces que s'ha acabat tot perquè tinguem algú, és que és del Partit Popular, cada dia que anem a examen tenim que treure 10. Tal vegada un primer pas per a tancar aquestes ferides pugui ser que el senyor Vicent Mascarell no hagi entrat al consistori? Sí, jo Mascarell crispa molt, és un odi que vostè, bueno, a mi personalment m'odia a morir. I és algo de veres, que ja jo li dic, per favor, relaja't ja, home, relaja't. Que jo vaig perdre i em vaig quedar a l'oposició 4 anys i en una tauleta, en un despatx que era més xocote que la punta esta, i vaig estar ahir dignament perquè els ciutadans elegien que jo anava ahir. Ara me toca a l'alcaldia, jo els ho vaig dir, al senyor Rengo li ho vaig dir. Ahir baix fa molt de fred, més fred, n'hi ha que estar preparat per aguantar el fred que fa ahir baix. Però jo, mire, un dato, quan el senyor José Manuel Rengo era alcalde, jo li diia alcalde, jo me referia com a alcalde, i quan em deia, no pot parlar a vostè o a Carles Ripoll, que a veure Carles Ripoll i Doqui són més valents, i mos callàvem en un segon, jo en la legislatura no ho he aconseguit, i per això he dit, senyores, anem a crear unes normes, anem a dir com se té que fer, què se té que fer, però perquè n'hi hagi, anem a canviar les formes, que no els agraden les que jo vaig fer, anem a parlar-ho, tots junts, no les que vull al Partit Socialista, tots junts, anem a canviar un escenari, anem a disfrutar de la ciutat i de la democràcia. Anem a construir que ciutadans de Gandia diguin, xe, un alcalde ahir que avui se senta a dinar en este, en l'altre i tal. Una senyora Diana que pot estar en l'alcalde parlant 5 minuts, és que aquesta dona no pot parlar en 5 minuts. És que no me saluda. I això no és normal. I jo per això li dono la mà, li dic, senyora Diana, per favor, anem a parlar, anem a dialogar, però no perquè jo vulgui res de la senyora Diana, m'entens? Res. Sinó perquè és que ciutadans mos han, entre cometes, mos han posat en una taula on volen que estem i mos entem, perquè si no mos entem i parlem, com hem de tirar avant una ciutat? Qui s'imagina portar avant, no sé, una falla, si la Junta, que n'hi ha la falla, no se senten? Vamos, n'hi hauria un inòpera ací, un inòpera allà, la mascleta la tiraria un diumenge, l'altre dissabte. O sigui, n'hi ha que sentar-se i n'hi ha que dir, bueno, doncs arribem a un acord, que les meves idees són unes i les teves altres, però no per res, busquem una associació de conjunto que estudiàvem en matemàtiques. Conjunto A, conjunto B, i en el centre una associació de conjunto. Vamos a los conjuntos disjuntos. No pot ser això que siga una maniobra per tal de que crispar l'ambient, perquè, clar, si Diana Morant, en tots els respectes, representa el PSOE, s'assenta en el representant del PP, s'ha acabat així la discussió i el lió. No pot ser que siga teledirigida per tal de que sempre estiga punxant a l'alcalde de Gandia, afusant-lo per tal que desestabilitzi el sistema? No ho sé, a mi no me va desestabilitzar. Jo, vamos, ja tinc 70 guerres, he treballat en 20 països, he portat de tot, he fet de tot en esta vida. I, bueno, i a mi no me va... Però és que no és bo, no és bo, perquè a mi no me desestabilitza, perquè jo, al cap, la senyora Diana Morant, vamos, no tinc ninguna necessitat que porti per mi, m'entens? No tinc ninguna relació amb ella de ningú tipus, m'entens? Ni crec que ningú dels dos portem endavant ninguna relació, no faltaré jo que acabarem la legislatura seguint nòvios. Però el que sí que tenim clar és, i bromes a part, la ciutadania demana respecte. La ciutadania ha castigat el Partit Socialista per tant de palo, ja la va castigar les passades, li ho vaig dir,
Ixa no la línia. La gent vol propostes, la gent vol coses. Que diguem, no és la línia i la gent no vol. I és molt desagradable. Jo, de veres, quan m'assenten a una taula i es comença bim-bam i bim-bam, jo dic, che, per favor, per l'amor de Déu, relajem-nos un poquet, que la ciutadania se ho mereix. El que està clar és que davant de l'insult i davant de la crispació, vostè té una paraula claríssima, que són propostes, treballar per al futur i treballar per Gandia i es Gandia. Tenim mitja ciutat al SAE, en obres, això no ho té ningú. Acaba de ser quin alcalde ha arribat a unes eleccions en mitja ciutat en obres. Ningú, i perdone, i tenim encara 7 o 8 projectes de pla confiança. Per... O sigui, tenim feina per fer aquesta legislatura, impressionant. I projecte, doncs ara tenim el parc aquàtic, que el pelearem. Vale? Tenim en València, que evidentment doncs, han canviat, i allà jo espero que no m'ho posen difícil, que perquè ho ama. Tenim jo, el canvi... Jo em sap mal dir-ho, però ja li ho anticipem. Pues jo faré lo impossible, más que també tinga que vestir convençut de la garterana i anar a discutir o en Mònica o en Ximo Puig. Però, i que des d'ací me tenen que ajudar. Tenim la ciutat agroalimentària, tenim la Torre dels Pares, tenim el Pecio, tenim projectes per no avorrir-nos i dir, senyores, anem a fer-ho entre tots. Va vostè que li agrada el Pecio? Pues porta vostè el Pecio. Mire, tira-lo avant, vaig a buscar els barcos, vaig a tal. A vostè que li agrada l'agroalimentària, pues fem una comissió, perquè són projectes de 5.000 puestos de treball, ojo. I això que ho té que rechaçar. I anem a treballar en això i tenim 4 anys per desenvolupar-ho. Que no volen la platja a la UIR? Molt bé, vaig a vostè i parlen, Ximo Puig, un altre que porta 60 milions d'euros i que la compre. I s'han acabat les tonteries ja. Però això de no lo quiero, no lo quiero, però els impuestos lo paga el ciutadà que està ahí i no fa res. Claro, això és molt bonico. Entonces, anem a dissenyar una ciutat nova. I a més, en aquest moment tenim, entre l'esquerra i el centre-dreta, tenim també una persona que pot estar ahí, que coneix la ciutat, que és arraigada en la ciutat, que ve de família de tota la ciutat i que podem fer. Jo pense que va ser una legislatura, si el Partit Socialista se serena, va ser una legislatura molt bonica per disfrutar tots i portar-la endavant. Perquè ja no anem a fer més projectes. És que n'han fet tants en aquesta legislatura, n'han fet tants que tenim per 3 o 4 legislatures. Anem a relajar-nos. Aquesta tenim que fer el conservatori, això sí. Important. Que ens queden escassament 3 minuts, senyor Torró, i a mi m'agradaria que posara punt i final donant, no sé si en aquest cas la paraula és l'adequada, però un missatge a la ciutadania, suposo que de tranquil·litat i de futur. A partir del 13, què pot passar en aquesta ciutat? Bueno, pues a partir del 13, jo espere, ser l'alcalde de Gandia, tot apunta que serà aixina. I si això es dona, bueno, pues jo us dic que vaig a intentar. Igual que ho he intentat, ara vaig a intentar-ho, ho tinc que intentar més, perquè ara és un govern, diguem que n'hi ha que dialogar molt més, perquè les formes són les que són. Però jo els dic a la ciutat de Gandia que estiguin tranquils. Jo us vaig dir que Gandia estaria en la pole position d'eixida i l'ha deixat en la pole position. Ara el país comença a despegar d'una forma que estan donant els datos i esperem que això no se pare, ¿vale? No es pare, i anem a tirar-ho endavant i anem a pelear-ho. I per això jo tendís la mà a les 3 forces polítiques que tenen al costat, que no tinguin ningú problema, que anem a treballar tots junts si ho volen, i així no vaig a proposar-ho. En la primera reunió que n'hi hagi només l'alcalde, vaig a dir, anem a repartir-nos àrees, anem a treballar, qui vol això, qui no vol, què voleu que fem, com voleu que ho fem. No una política només de fer política, que això està bé, que això és la base del sustent que es maneja, però que la gent veja que un projecte el portem entre 2, el portem 3, perquè els projectes estan definits. Ara, si la senyora Lorena, o la senyora Diana, o el senyor Ciro diu, per què no fem això? Doncs anem a parlar-ho. Perquè ara és que estem obligats a parlar-ho. Si ara jo seria, vamos, seria un inepte, si ara diguera, no, jo no penso parlar a ningú, és que estic forçat a parlar, és que estic obligat. Ara sabran si Arturo Torró també té i Xavier Sant de diàlogo o no, ara se sabrà. Si no la té, ja li dic, d'ací un any, pam, a la calle, perquè tenen la clau. I no hi ha cap problema. Con lo cual, jo crec que no me fa ningú tan tonto de voler que el Partit Popular se'n vagi a la calle. Però tindrem que obrir, tindrem que dialogar tot, comissions de tot. Parlarem i farem. I ja està. Que n'hi ha algunes coses que rebaixar de les que fem, doncs les rebaixarem. Que n'hi ha algunes coses a augmentar-les, les augmentarem. Però lo important és que arribem d'ací 4 anys i Gandia torni a estar en la pole position d'eixida. I que els ciutadans diguin, ole, els polítics que tinc, no l'alcalde, perquè l'alcalde esta vegada és perquè volen els demés, perquè així el vot és el vot. Però sí, ole l'alcalde, ole per Ciro Palmer, per Arturo Torró, per Diana Morant i per Lorena Milbaques. Doncs ens han quedat, com sempre, moltíssimes coses en el tinter, i és que el temps passa rapidíssimament quan les coses es diuen de cor, i a més, en honestitat, senyor
alcalde en funcions, moltíssimes gràcies. I esperen que tot el que ha dit així bueno, pues, sigui una realitat i que Gandia pues, continua seguint el que diu vostè, una pole position en la comunitat valenciana. Moltíssimes gràcies, bona nit. Gràcies a vostès. Senyor Pérez, ha parlat menys del que toca, però és que avui el principal actor el teníem així. No, no, si diu, escoltant, diu, és un home que no para, que no para, no? I suposo que és televident, s'ho han dit, com és possible aquesta vitalitat, no? O sigui, que un plaer sempre comptar en l'alcalde i alcalde de funcions en este programa. Necessitàvem una pròrroga. Bueno, i estaríem així, mos tocaria l'alba. Pues a vostès el que sempre es diguem són els que tenen l'última paraula. Si agarren el cotxe i se'n descapaeta, moltíssima precaució. Molt bona nit.